Això quan diuen que tenen de tot i tot, és que vam passar tanta misèria, perquè vam estar a França, però molt malament, eh? Vam anar a França, però molt malament, eh? O sigui que... Això que ara quan tenen tot el que tenen, el que deia aquest senyor, quan tenen tot el que tenen, penso, mare de Déu. Avui estan fent el dia de l'avi, un dia molt agradable, molt simpàtic, i penso que és molt important pels avis, eh? Que els col·les se'n recordin dels avis, eh? És la primera vegada que assisteixo a un dia com aquest, i per mi és molt important, perquè els avis penso que necessitem dels nostres nets, i els nostres nets a la vegada també necessiten de nosaltres, del carinyo, de que veiem el que estan fent, com treballen al col·le i com juguen al col·le. Ara mateix acabo de veure una partida de bales, no? Ja em ve a la memòria quan era petitet, com ell sí, també jugava a bales, eh? Acabo de jugar a caniques amb el meu avi i el meu avi m'ha ensenyat a tirar. Molt bé, trobo que és una cosa molt divertida i que ens ho passem molt bé. Bueno, como en la escuela han propuesto de hacer esto de los avis, que encuentro que es una cosa muy bonita, porque nos encontramos normalmente en la puerta con 4 o 5, pero aquí nos hemos juntado muchísima gente, nos hemos conocido, y bueno, es una cosa que es muy bonita porque son cosas que haces muy antiguas que hoy día no se hacen. Yo, aparte de aquí a Parabulitos, que son muy pequeñitos, había propuesto ya a partir de primero de que me ofrezco para coser. Porque ahora una niña de 20 años no sabe ni poner un botón. Y eso me gustaría que siguiera como a mí me enseñaron con 6 años. Esto me lo enseñó mi madre y mi suegra, pues me gustaría que mis nietas lo siguieran haciendo. Porque lo antiguo se está acabando todo. Así, es una manera de valorar a los mayores y seguir haciendo lo que ellos hacían.